Senyores, demà el Ramon de les Olives tindrà la seva primera aparició pública. Estem una mica nerviosos. Sí, em sembla que no podré dormir. Demà hem de ser a les 6 del matí a la ràdio perquè el gran Jordi Basté ens farà una entrevista. I el Ricard ens ha obligat a dormir junts. Correcte, perquè no ens podem adormir, nois. Tenim les alarmes a punt? Sí. Totes 6? Sí. Perfecte, doncs au! Apau el llum. Ricard, són les 9 de la nit. Exacte. Ricard... Què fas? Has dormit en tota la nit? No, m'he dormit gens. M'he dormit amb tota la puta nit. Estic fent coses, estic fent llistes, estic preparant coses preparant coses. Llistes de què? Llistes de coses que ens hem d'endur, per exemple, a la ràdio. Què ens hem d'endur? Eh? Què ens hem d'endur? Hem d'endur... la guitarra. I què més? Què més? Ja està. Res més. Ricard, Què? t'has de calmar. T'has de calmar? T'has de calmar. No, t'has de calmar tu. T'has de calmar tu? Sí, tu. Tu? Tu. T'has de calmar. Joan? I la guitarra? Jo, sincerament, no sé per què faig llistes. Venim a veure el Jordi Basté. Qui sou? El Ramon de les Olives. Sí, jo la Margarida Minguillón. Tu ets més guapa. No, bueno, perdona, que som un grup de música, que ens dèiem el Ramon de les Olives, que hem vingut a veure el Jordi Basté, que ens ha de fer una entrevista. Espereu aquí un moment i ara us venen a buscar, doncs. Vale, gràcies. Sou els nois aquests dels Amics de les Olives? No, Ramon. Ramon? Molt bé, jo sóc la Carol. Avui anem una mica apretadets, d'acord? Us quedeu aquí a la sala de l'esquerra i el Jordi us farà un senyal. Llavors entreu, d'acord? A veure, un momentet. Saps si en tenim per molta estona d'esperar? Tenim son. Molt bé. 20:45? Home, això és bastant fàcil. Professional és tot, eh? Molt, tio. Tot està ple de cables, de micros, de coses. Creieu que hi ha algú despert? Creus que ens ha vist? Clar que ens ha vist. No, iaia, no, encara no ens ha tocat, eh? No passa res que t'hagis dormit, eh? Tu et fas un cafetonet que ja te'ns tocarà, eh? Vinga, eh? Vinga, bona nit, guapa, petó, adéu. Nois, a quina hora acaba això del Basté? A les 12. Però si ja són les 12. Ei, nois, què tal? Bé. Em sap molt greu, però molt, perquè hem passat 1000 històries aquest matí i ha estat impossible encabir-vos. Se t'ha oblidat, oi? No, si estàvem a l'escaleta. Si és que estàvem a l'escaleta. No passa res, matines molt. Venim demà. No. És que havia un problema. Demà venen els Manel i demà passat a més m'agafo unes vacances i... Fins quan? És que no t'ho sabria dir. Així en plan any sabàtic, molt bé, no? Sí, jo us puc fer una cosa, si us sembla bé, que és... Faig un parell de trucades amb uns amics, aviam si us poden encabir d'alguna manera. Home, no cal. Sí, No. se t'ha oblidat, això passa, aquestes coses passen, de vegades passen. No passa gaire sovint perquè la gent normalment acostuma a complir, eh? Ja, però mira, passen- t'ha passat i passa, ja està. Tu, ja està. Sap greu, de debò, és que em sap molt greu. Escolta, bones vacances. Moltes gràcies, Moltes gràcies. Fins ara. Albert, ei, escolta'm una cosa, que he descobert aquí, hi ha uns nanos que han fet una
una peça musical que jo crec que encaixaria bastant bé en la careta del teu pròxim programa. Què et sembla?